tinc moltes ganes de provar aquesta muntanya russa, una launch coaster de Mack Rides. Mack Rides és definició també de qualitat, no intensitat en excés, que també, però sens dubte el fabricant alemany és definició de qualitat, així que anem directament a Star Trek. I hem sortit de Star Trek, l'última muntanya russa que ens quedava per fer, i jo crec que ha complert les expectatives. No he pogut gravar l'on-ride amb la GoPro, però he fet una cosa, us ho explico. Teniu l'opció de gravar la vostra raidejada amb una càmera 360, simplement abans de pujar escanegeu un codi QR, ho vinculeu en el vostre correu electrònic i quan pugeu s'us grava amb 360. Té un cost de 10 euros, jo ho he fet, estic esperant assegurar-me que les persones que surtin al vídeo siguem el dia d'aquí jo, i en cas que sigui així, doncs ho agafaré i segurament haureu vist ja a l'on-ride. Sobre la muntanya russa, és una molt bona muntanya russa, és del 2017, té molt bona tecnologia per ser del 2017. Tenim, només sortir, ja ho haureu vist, un canvi de via, aleshores tenim un llançament endavant, que no arribem a dalt de tot, tenim un llançament enrere que ens puja pràcticament al final de tot de l'atracció i tornem a tenir un llançament cap endavant, que aquesta vegada sí ja ens permet fer tot el recorregut de l'atracció. Avui, a 2025, ja és una cosa que ja hem provat moltes vegades i tenim millors atraccions, com per exemple Tutatis fa coses similars molt millor. Tot i així, per ser del 2017, doncs puc imaginar l'impacte que va tenir aquesta muntanya russa aquí a Movie Park Germany. L'hem disfrutat molt, hem acabat les 8 muntanyes russes que té aquest parc, així que ara anem a explorar una miqueta més el parc ja tranquil·lament, relaxadament. Ja sabem que tenim l'objectiu fet dels 8 crèdits i a provar algunes flats, dinarem i després tornarem, perquè ens hem quedat amb ganes de provar Star Trek en l'última fila. Hem estat parlant de què fèiem i la veritat és que ens està fent uns dies espectaculars en el viatge. Ens està fent uns dies espectaculars aquí a Alemanya. Esperàvem bon temps, però la veritat és que no tant, així que genial, però tenim molta calor. Així que ens n'anem cap a l'entrada del parc, que hi ha dues coses que volem fer. Estem anant cap al principi del parc de tot, per recórrer-lo tot, però de camí ens hem trobat Time Rider. La veritat és que no tinc ni idea de què és, així que anem a pujar-hi i al sortir us explico. Wie man hier vielleicht unschwer erkennen kann, in seiner eigenen Bibliothek. Und er wird euch nun der Professor einmal kurz erklären. Hallöchen, Herr Professor, die Gäste sind doch oder ihr sitzt gleich vor uns.
que ha resultat ser un simulador. La veritat és que la decoració està bé, no és de qualitat, també venim de Fantasyland i això jo crec que es nota, totes les parets són molt de plàstic, representen roques però es veu que és plàstic. És una decoració bastant cuidada. Hi ha dos P-shows que són en alemany i entenem lo just, on expliquen que han aconseguit una energia que ens permet viatjar a través del temps, fins que al final entrem en diferents naus amb les quals comencem aquest viatge. I bé, és una petita pel·lícula amb un simulador que es va movent, és com una petita càpsula, i anem des de l'època glacial, dinosaures, una època medieval, més o menys, fins al futur i l'espai i tornem a casa. No ens ha entusiasmat. Si veniu a Movie Park Germany, jo crec que és molt més la decoració que es veu des de fora i inclús els pre-shows que l'atracció en si. Però bé, Time Riders fet, una cosa menys, i segurament ara anem a buscar el nostre dinar, que tenim bastanta gana, així que anem a dinar. Doncs ja estem en el restaurant que us he ensenyat abans, ja tenim el dinar aquí, i la veritat el que vam fer va ser comprar-ho des de casa. En el moment que vam treure les entrades, una de les coses que vam fer va ser treure un vale, que ens va costar, crec que estava al voltant de 12 euros. Us faré un vídeo explicant tot el que ha costat el viatge i allà us ho explicaré. I bàsicament podíem visitar dos restaurants, però el menú era el mateix. I el que hem agafat és una Coca-Cola amb el got retornable, és a dir, dintre dels 12 euros, realment podem tornar el got i ens retornarien 2 euros. Una hamburguesa i unes patates. Així que això serà el nostre dinar, anem a dinar i després seguim visitant el parc. I com us deia, el got el podem retornar aquí, a la màquina. Posem el got a la màquina i recuperem 2 euros. Així que, com heu vist, nosaltres havíem demanat el tiquet de compra des de casa. La vegada que vam treure les entrades ens va costar 12 euros. El menú incloïa una hamburguesa, un refresc i unes patates i el got retornable. Aquest got retornable el pots tornar, com acabeu de veure, i et donen 2 euros. Per tant, haurem dinat per 10 euros al parc, la qual cosa no està malament. I estem tornant a creuar aquesta Main Street per anar just a l'àrea del principi de tot, perquè hi ha dues atraccions que volem provar. Doncs bé, ja tornem a estar a l'entrada del parc. Fixeu-vos, aquí tenim la font que ens dona la benvinguda i ens hem posat sabatilles. Això és una miqueta de spoiler del que anem a fer. Només entrar a mà esquerra al parc trobem àrea 51. Ara veureu què és. No, ve quedadita. Attention. This is an important announcement. All over crossing area 51. I repeat, all crossing area 51. També la contra gráfica, ponen la mirada, ¿te va a gustar? Que te queda aquí, ¿no? Està perfecte el jersei.
Estic xop, eh? Uah, però molt, tota la crema que m'he ficat a la mierda. La tematització està molt bé. Wir können strenge ein. Dürfen wir einfach zusammenhalten, willst du den Aliens erfahren? Es wird melden. Sie wurden fehlgeleitet und hat alles gesehen. Und der Rest starten hier länger noch gesagt. Keine aber Musik. Ara s'ha tragut, Està ben fet, Unsere lichtischen Kollegen versuchen alles, die manuell das Fotosystem der Bienen zu machen. Uau! Vaya passada! Està molt guai. No m'he cagat amb la fruita, però... Please get into safety immediately and leave them on the shafts. Aquesta explotació. Per què aquesta explotació? No sé. Doncs ja hem sortit d'àrea 51 i és una Big Splash. No sé el fabricant, però sabia que era bona, no sé si s'ha vist a l'on-ride, però no me l'esperava tan bona. La primera baixada és completament a les fosques, agafes Déu-n'hi-do de velocitat, no sé si és també la barreja de no saber quan s'acaba la baixada, però ens ha sorprès. Això sí, acabes bastant mullat. A partir d'aquí entrem tot en una zona dark ride, tota plena d'alienígenes, molt xula, fins que arribes a un punt que arribes en un carrer sense sortida i giren la gòndola i et posen marxa enrere. Aquest tros marxa enrere és espectacular. Comences a anar molt lentament marxa enrere quan tota la sala es comença a inundar i tens cascades d'aigua a dreta, a esquerra, al davant. Espectacular. I d'aquí ja ens tornen a girar la gòndola, pugem una miqueta cap amunt per encarar el drop final. No és excessivament llarga, però molt divertida i temàticament molt bé, a molt bon nivell. Així que una cosa més feta en aquest parc, a Movie Park Germany, que estem disfrutant moltíssim. I ara són les 3 del migdia i anem directament a veure l'aparell del parc. Fem al revés.
ens ve ja deixem per allà al darrere la Parade. És molt xula, és molt curteta, però està bé, sempre m'agrada que els parcs tinguin Parade. S'agrupa bastant tota la gent i és divertit de veure. I bé, ara que ja estàvem mullats i amb les xancles posades, hem decidit, ens queden un parell de coses que volem fer sí o sí abans de marxar, així que anem a per una d'elles i és els troncs que hem vist abans de la zona infantil. Així que la propera cosa que farem seran els troncs. Pots tirar enrere una mica? Vigila bastant, Jo diria que és a dalt d'aquest. Jo diria que és a dalt d'aquest llibre. Ai, anem avall, Ai. Aquesta és la que mulla, entenc, no? No, és l'altra. No. Sempre són les petites les que mullen. Jo he vist l'altra que t'explica. Que no, l'altra mulla molt cap al cantó. Ai, mira, fem... Sí, La barqueta es troba. Vale, que ens toca la bronca. No. No sé si m'agrada la decoració o la trobo putre. Putre, Bueno, és una àrea petita. O sigui, no petita, l'àrea és una àrea de nens petits. Oh. Que no, això no mulla gent. Que no. Braços amunt! Tira, cabrón! I sortim dels troncs. I bé, diverses coses dels troncs. La primera que us vull dir dels troncs és que mullen. Mullen molt, no sé si es veu. Bueno, sobretot estic mullat de l'esquena. Ens hem posat el jersei perquè així ara ens el traurem i ja la samarreta està mullada una miqueta, però no tant. Estan bé, són divertits, tenen una part indoor que no es veu gran cosa i les dues baixades, normalment els troncs acostuma a mullar la baixada petita i la gran no. Aquí la petita mulla molt i la gran una miqueta més, vale? És a dir, hem acabat xops per ser uns troncs. En un Mic Splash és més normal acabar així de mullat, en uns troncs no tant, però bueno. Dit això, ara que hem vist la decoració de prop, si abans bé deia que no em molestava el rosa de les muntanyes i això, ara que hi hem pujat no acaba d'encaixar. No entenc molt bé què volen transmetre. Tampoc sóc fan de Dora Exploradora, sincerament, crec que ja em va quedar de massa gran. Però bé, hem fet els troncs, ja tot el que volíem fer ho tenim fet, així que anem a provar algunes plats que ens donaven bastanta curiositat d'aquesta zona infantil i seguirem fent una volteta pel parc. Us anem ensenyant si fem alguna cosa interessant i si no ens veiem a la sortida. I ara sí que ens allunyem definitivament de l'àrea infantil amb totes les IPs de Nickelodeon, de Movie Park Germany. Acabem de pujar a Air Glider, un dels 1000 experiments de Zamperla, que jo no entenc com aquesta companyia sobreviu.
De sensacions no transmet res, en teoria és aquesta que vas així com estirat. No dona cap tipus de sensació de volar, mareja una miqueta, però és tan incòmode, de veritat. No sé aquesta companyia quines coses fa. Tot tant les Juniors Coasters que fan. Proven coses molt estranyes, però és que no crec que funcionin. Però bueno, els parcs ho segueixen comprant. Suposo que la gent hi deu anar pujant, bueno, igual que nosaltres acabem de fer, sincerament. A nosaltres ens queda una cosa per fer, que és un cine 4D. Un Stunt Show. Oh! I és just ara. Ei, doncs anem a l'Stunt Show. Im Moviepark Germany. Willkommen im Studio 6 der Moviepark Studios. Operation Red Carpet Stunt Show i ens ha passat una miqueta com a Madrid. Passàvem just per aquí al davant i faltaven 10 minuts perquè comencés, així que hem decidit anar-lo a mirar. I aquests espectacles a mi m'encanten. El dia que no ho havia vist mai també s'ha sorprès moltíssim. El risc que agafen els actors dels stuntmans és espectacular i fan coses amb els cotxes que òbviament ni puc imaginar. Molt bé, molt divertit, molt entretingut. És un dels shows per excel·lència dels movie parks. Tenim el símil a l'Oca Academia de Policia a Madrid, també tenim l'Stunt Show en els parcs d'estudios de Disney. Així que la veritat és que hem disfrutat moltíssim. Ens queda una horeta de parc aproximadament. Ens queda per fer una cosa, que és el cine 4D, que ja anem direcció cap allà. I quan haguem acabat el cine 4D, el nostre objectiu és repetir una miqueta Star Trek, que al final és la major del parc i de moment només l'hem fet una vegada. Ens agradaria provar-la un parell més de vegades si podem i s'acabarà el nostre dia a Movie Park. Però de moment anem al cine 4D, una pel·lícula de Tom i Jerry. Doncs ja hem sortit d'aquí del cine 4D de Tom i Jerry, 4D d'Experience, i la pel·lícula està molt bé tècnicament, barreja la pel·lícula és real, diguéssim, els entorns són reals i tens el Tom i Jerry de dibuixos i és una típica historieta de Tom i Jerry. Simplement no... el moviment de les cadires no anava molt sincronitzat amb la pel·lícula i era molt brusc. Aleshores no ens ha acabat de convèncer, tot i que la pel·lícula està bé, l'argument és divertit, és d'una història típica de Tom i Jerry, no acaba de ser un gran cine 4D.
I si això li afegim que la qualitat del 3D no és res de l'altre món, venim molt acostumats segurament del 3D de Disney o Universal, que notes com les coses surten de la pantalla i venen cap a tu directament, un 3D espectacular. Aquí simplement trobàvem profunditat en la pantalla, per tant no ha estat espectacular. Està bé, però si veniu a Movie Park i té cua i teniu altres prioritats, no us preocupeu perquè tampoc us esteu perdent gran cosa. Si no té cua i ja heu fet tot el parc, com era el nostre cas, doncs la pel·lícula està bé, així que són 10 minutets, també ho podeu fer. I bé, ara sí, ja per acabar el nostre dia aquí a Movie Park, hem vingut fins a Star Trek. La veritat és que ens ha agradat molt, només hi hem pogut pujar una vegada, així que la nostra idea és ara, fins que s'acabi l'horari del parc, que té uns 15 minuts de cua, pujar a Star Trek i provar-la en totes les files possibles. Ens veiem a la sortida. Doncs ja està tancat definitivament, de fet està tot tancat i hem pogut provar Star Trek a última fila, igual que ens van passar en Totatis. Aquestes atraccions a última fila són divertidíssimes. Primer de tot, a l'espai amunt, quan vas d'esquena, dona molta més sensació. Crec que el fet de que corbi una miqueta, quan puges marxa enrere, la pujada fa com una petita espiral, treu una miqueta de sensació. No sóc fan de que en els spikes es faci aquesta curva, però tot i així, a última fila, millora molt. I sobretot també, totes les inversions tenim un munt de hang time, és a dir, ens quedem penjant boca avall molta estona i al final de la inversió, per la inèrcia del tren, sortim bastant disparats. Així que, sens dubte, jo diria que Star Trek és una atracció d'última fila. I bé, ara que ja hi hem pujat, ja comencem a tirar cap a la sortida. De fet, el parc està pràcticament buit, així que anirem tirant cap a la sortida a poc. Anem a fer una petita review de què és aquest parc, perquè les expectatives mai són bones. Aquest parc és el que menys il·lusió em feia de tot el viatge. És un parc que ens venia de camí i vam decidir parar-hi i ens ha sorprès moltíssim. Ens ha agradat molt. És un parc relativament petit, però amb molt d'encant. No sé si ho sentiu, tota l'estona tenim música per tot arreu. Les atraccions estan totes extremadament ben tematitzades. I si bé no és un parc amb atraccions extremadament intenses, molt extremes, amb molta intensitat, sí que és un parc que per famílies jo crec que és excel·lent. La tematització de tot, per ser un parc d'estudis, està molt bé. Totes les atraccions estan molt bé. A mi les atraccions indoor m'agraden molt perquè t'expliquen una història, et fan entrar en aquest món, tant a l'Studio Tour, on veus tots els props que en teoria s'han utilitzat per pel·lícules. Aquí, per exemple, Time Traveler, que ens queda aquí a mà esquerra. L'atracció en si no tenia res, però tot el que era la cova, el pre-show, estava molt ben treballat. Dit això, l'única cosa que no li fa justícia al parc és Bandit, la muntanya russa de fusta, que, com us he dit, segueixo pensant que ha estat la pitjor muntanya russa que he pujat en tota la meva vida. I amb les d'avui ja són unes més de 120. Si bé és cert que és la primera muntanya russa de fusta d'Alemanya i té aquest punt nostàlgic, no crec que faci justícia al parc i espero que en Movie Park faci algun moviment per treure-la. Les últimes dues incorporacions, el 2017 Star Trek i el 2021 Studio Tour, indiquen una miqueta en quina direcció vol anar aquest parc i jo crec que va en la direcció correcta, així que espero que segueixi així i està creixent en bona direcció.
ja veurem cap on va aquest parc. Per mi li falta una gran major, una muntanya russa que el col·loqui, sobretot tenint al costat Fantasyland, en Taron i Fly, que són dos muntanyes russes top mundial. Crec que és el que li podria faltar a Movie Park. Tot i així, un parc familiar extremadament bo, ens ha agradat molt, hem disfrutat molt, hem passat molt bon dia, els treballadors en general ens han tractat superbé i a més, la veritat és que tampoc hem tingut tanta afluència, com a molt hem fet un quart d'hora o 20 minuts de cua, així que un gran dia. I ara sí, sortim de Movie Park Germany. Com us deia, ha estat un gran dia. Si li he de posar un però al parc ha estat molt exigent amb els horaris. A Fantasyland ens van allargar mitja horeta, aquí a 5:45. El parc tancava a les 6, a 5:45 han tancat totes les cues, nosaltres estàvem dintre de Star Trek i quan hem sortit estava tot completament tancat. Així que és l'únic però que li podem posar a aquest parc, que hem disfrutat moltíssim. I ara sí, amb això ja ens despedim, s'acaba el nostre dia a Movie Park. Ja portem la meitat d'aquest viatge, portem 3 dels 6 dies que durarà i espero que hagueu disfrutat tant com nosaltres i ens veiem ben aviat. Adeu!